www.pescadorsdelescala.com és la nova web del grup d'havaneres que porta el nom de la nostra vila. Aquest 2010 el grup commemora el seu 45è aniversari i de les moltes sorpreses que preparen, la primera ha estat un rentat de cara a la web, per així oferir una imatge més dinàmica i actual. L'inici de la pàgina està format per un bloc de notícies on hi ha les novetats més destacades del grup. En aquests moments s'hi poden trobar detalls del seu nou disc, titulat 45. La resta d'apartats de la web són la història dels pescadors de l'Escala, els components actuals de la formació amb detalls i anècdotes, l'agenda on hi ha totes les actuacions que tenen previstes, detallant dia, hora i lloc. També hi trobem la seva discografia, des de l'any 1976 fins al 2009. L'apartat més interessant i més atractiu per tots els visitants serà el de multimèdia, on amb un sol clic es podrà gaudir de fotografies, vídeos, retalls de premsa i música. O també la botiga, on es podran comprar online CDs o merchandising del grup. Una web molt completa que satisfarà tots els seus seguidors i que obre fronteres amb altres països, doncs la podem trobar en 5 idiomes diferents. No més guerres ni més morts, no més bombes ni més foc, sóc el gros de Palau.